Vale, no tapis gaire. Aquí. Ara? Podem fer Abraça't la una de locos, una de cara de locos. Ja, no? No, està molt bé, ja ho veig. Abraça't, però la lenta de veure, Lenta de veure. Les nanses, sí, pel mateix peu, és a dir, sempre hi ha. Baixa, vale. No? Ah! Què és aquesta mosca? Vale. Aquí, ja ets dit. Sí, mira amb ell. Amb ell. A la Meritxell. Ah, I ara sí, càmera. Baixa. Vale, ven. doncs això. A veure, això Joan Roca. Ah, ja, doncs ho ha fet ell ja.